Marie Curie, física y química, investigadora de la reactividad. Marie Jackson, matemática y ingeniera aeroespacial, que va a trabajar a la NASA. Rosalind Franklin, biofísica crucial para el conocimiento del ADN. Madame Curie, Albert Einstein. Stephen Hawking, Einstein. Newton, Albert Einstein y Galileo Galilei. Newton, Albert Einstein, Galileo. Einstein, Copérnico. Stephen Hawking y Albert Einstein. Elsa Newman, física e investigadora de la aviación. Ada Lovelace, científica y pionera en programación informática. Noms que parecen insignificants, però que amaguen un gran llistat de científiques en la història. Noms que ningú recorda i les que per ser dones des de menudes s'ha discriminat. Avui vivim d'aquest descobriment sense saber el seu origen, doncs ens hem adonat que les anfitriones que ens han animat a seguir endavant no havien existit mai. Dones que encara que tenim davant són invisibles. Dones que fins aleshores havien sigut alienígenes, però que avui són la teua òptica. Dones que per molt persones que foren mai arribarien al coneixement i que avui són la teua farmacèutica. Dones que de menudes escoltaven com els deien que eren carreres d'homes i que avui són la teua doctora. Dones que per ser dones no haurien de conèixer la ciència, però avui són la teua infermera. Dones nascudes per l'aprenentatge i que avui són biòlogues. Dones que van somniar amb la ciència i van trencar el sostre de vidre i que avui són químiques. Dones que són més que comaca. Dones que són ciència.